I ara, des d'Antena Caro, parlem d'activitats que es porten a terme aquesta setmana al municipi de Roquetes, concretament aquest divendres, dia 10 de març, i a les 7 de la tarda, a la Biblioteca de Roquetes Mercè Lleixa es portarà a càrrec una xerrada titulada Situació dels refugiats, perspectives de futur, que impartirà Joan Enric Reverté, president de la ONG Provocant la Pau. I per a parlar d'aquesta xerrada i també d'aquesta ONG Provocant la Pau, tenim aquí precisament al seu president, a Joan Reverté. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com diem, aquest divendres aquí a la biblioteca hi ha preparada aquesta xerrada que es diu Situació dels refugiats, perspectives de futur. Una iniciativa que surt d'aquesta ONG que presideixes, que es diu Provocant la Pau. Volem fer una mica també de repàs, d'història, conèixer de quina manera naix aquesta ONG que va ser fundada l'any 2005. Què et fa crear aquesta ONG i dir-la Provocant la Pau? Bueno, van ser moltes experiències que vaig tindre, tant primer a Centroamèrica, després a l'Àfrica, com a cooperant, i llavors me'n vaig anar donant compte que de tot el que estava passant al món, d'este sistema de món que tenim, que anava generant moltes persones marginades, i jo vaig pensar que hi havia de fer alguna cosa. I mentrestant també va aparèixer la idea de fer un projecte musical. Llavors vaig donar-li dos vessants, un vessant més cultural, musical, i també una vessant més social, humanitària, a través de la Fundació Provocant la Pau. I així va ser com van néixer aquests dos vessants, dos projectes que s'han anat alimentant mútuament, però la idea sobretot era que la part musical ajudés econòmicament i donés un impuls a Provocant la Pau i a tots els seus projectes, com així ho van poder fer. Ara parlarem d'aquesta ONG, però com molt bé comentaves, és un projecte musical que naix també al mateix temps que aquesta ONG, i segurament que la gent que ens està escoltant, el nom de Joan Enric Revertent no l'identifica massa, però si jo els dic el pare Johnny, de ben segur que sí. Al seu moment va ser molt mediàtic que un mossèn es dediqués a cantar rock i que fes videoclips. Com va ser aquesta etapa de la teva vida? Molt interessant. Bueno, jo també recordo el temps que vaig estar aquí a Roquetes en molt bona acceptació de la gent i sobretot dels joves. Van fer un munt d'activitats i jo sempre, ja saps que he portat la música, la meva guitarra sempre m'ha acompanyat a tot arreu, i llavors va desembocar en un projecte ja més professional, com a pare Joni, i això jo crec que va donar aire fresc a moltes persones, tant de dins com fora de l'església, perquè va ser una nova manera d'enfocar les coses, de potser d'anar a l'arrel més profunda de l'espiritualitat i també tocar temes socials compromesos, i la veritat és que va funcionar molt bé. Moltíssima gent de tot el món que ho va conèixer, que va seguir-ho i que encara segueixo rebent missatges, propostes. Bueno, molt interessant. Jo considero que va ser una etapa molt bona i que va ajudar moltíssima gent, tant aquí com fora de les nostres fronteres. Si es fa alguna cerca a YouTube podrem veure diferents videoclips, diferents cançons que has enregistrat. De totes aquestes cançons que podem escoltar d'Enric Reverté, de Joan Enric Reverté o del pare Joni, hi hauria alguna en especial que li tingués un especial carinyo, un especial record? Bueno, jo de la primera que vaig llançar com a videoclip, perquè va ser Globalització Alternativa, i d'alguna manera per a mi pues era un resum de tot allò que portava dins, de que tants d'anys havia viscut, tant aquí com fora d'aquí, a l'Àfrica, a Centroamèrica, totes aquelles persones tan marginades que es quedaven pues al marge del món i del sistema que tenim, i era com una manera d'expressar tot això i al mateix temps plantejar alternatives, és a dir, podem fer les coses d'una altra manera, podem viure el món d'una altra manera, i en lloc de l'economia per damunt de tot, el que podem fer és la dignitat de les persones, els drets humans, i bueno, tot això ho vaig plantejar en una primera cançó i en un primer videoclip, i realment va ser bastant contundent i molta gent pues va anar seguint a partir d'aquí els passos que anàvem fent. També una altra cançó que li guardo especial carinyo és La nana per a un nen cansat, perquè bueno, vaig viure experiències traumàtiques també entorn de la violència, de la guerra,
dels conflictes i vaig fer esta cançó, que és la que li dedica una mare a un nen que està naixent mentre cauen les bombes, i llavors pues, va ser molt complicada d'escriure perquè no trobava les paraules que li pot dir. Al final bueno, troba un raig d'esperança imaginant-se pues, un món millor i que el seu nen pogués fer coses que ell havia fet durant la vida. I me pensava que no es tornaria a repetir més esta situació, i per desgràcia els últims anys no parem de repetir aquestes situacions i de nàixer xiquets enmig de les bombes i de les guerres. I bueno, me dona molta pena, jo vaig afrontar este tema, però aquí queda este desig d'esperança per a que no torni a passar més. I actualment en quina situació es troba la teva carrera musical? Bueno, estem començant un nou projecte musical, se diu Provoking Peace Band. Anem bastant poc a poc perquè, entre altres coses, tots som activistes, llavors som artistes activistes, les dues coses, i molts m'estan ajudant també en la crisi dels refugiats. Llavors estem donant com una preferència, diríem, vital a atendre als refugiats, i llavors hem actuat ja en dos festivals, però sempre relacionats en recaudar fons per als refugiats. O sigui, va ser la manera d'activar-nos musicalment i de dir fem algo diferent, fem algo nou, mos unim pels nostres mateixos ideals, i ja vam debutar pues, al concert que vam fer a Tortosa, després vam continuar també el d'Amposta, i hi ha noves propostes per davant per a seguir bueno, pues, fent i potser més endavant composant noves cançons. La música utilitzada per recaptar fons, com molt bé expliques, per en aquesta ONG Provocant la Pau, que es va fundar l'any 2005. Durant aquests anys, què és el que ha provocat Provocant la Pau? Pues ha provocat oportunitats per a milers de persones, sobretot joves, en situació de greu risc social i que tenien la vida bastant malament, bastant complicada, bastant destrossada. Hem afrontat des de drames com les xiquetes de la guerra, que havien estat violades i que n'havien estat utilitzades com a soldat a Sierra Leona. Hem afrontat també drames com el de els nens del carrer que anaven a ser captats per les mares o grups de delinqüents organitzats. Bueno, i hem intentat sempre donar una educació, uns valors, unes oportunitats perquè puguen tirar endavant les seues vides en una alternativa. I actualment també estem treballant a Gàmbia, sobretot en la prevenció de l'ablació genital femenina. I llavors pues, també està funcionant molt bé perquè és un drama que, desgraciadament, destruïix la vida de milers de dones al món cada any. I llavors també estem afrontant això, sobretot en prevenció. O sigui que sempre hem intentat donar oportunitats, hem intentat millorar la vida i especialment preocupant-nos dels més joves. La gent és solidària amb ONGs com Provocant la Pau? Sí, molt solidària. Jo diria que quan han fet campanyes de tota mena, la gent ha anat responent. Potser, si són coses puntuals, respon més. Si són coses a més llarg plaç, costa una mica més. Abans comentaves que una de les cançons que li tens un especial carinyo és en aquesta cançó de Bressol, on comentes que els nens estan naixent baix de les bombes, i en l'actualitat podem dir que hi ha nens que estan naixent a camp de refugiats. De fet, la xerrada que faràs aquest divendres dia 10 de març a les 7 de la tarda a la Biblioteca de Roquetes es diu Situació dels refugiats, perspectives de futur. Què és el que explicaràs en aquesta xerrada? Pues sobretot l'experiència que hem tingut des de fa un any treballant en refugiats. Llavors ajudaré a centrar com ha esdevingut la situació dels refugiats els últims anys, i sobretot me centraré més en Síria perquè és el país que exporta més refugiats del món, més de 5 milions. I llavors és un cas que ens ha de cridar l'atenció per la guerra que es produeix tan bueno, diria tan macabra, no?, en aquests moments, i sobretot en com ha sigut pues, l'itinerari dels refugiats quan han arribat a la Unió Europea. Llavors, quan van tancar fronteres a Idomeni fa un any, i nosaltres vam anar cap allà a atendre l'emergència humanitària, sí que m'ho hem donat compte que no hi havia res previst per part de les autoritats ni europees ni tampoc gregues, i llavors pues, bueno, les ONGs van fer el que van poder per ajudar els refugiats en aquella situació tan complicada. I després, quan allí els refugiats vam dedicar-nos als més menuts, com sempre,
vam donar-me en compte que hi havia més de 5.000 xiquets i vam decidir de fer algo. I vam organitzar una escola de campanya per als xiquets. Bueno, pues tot això aniré explicant en detall. I després, quan van tancar ja el camp d'Idomeni, els van portar en camps militaritzats del nord de Grècia. En aquests camps és molt difícil entrar perquè han vetat l'entrada a periodistes i ONGs, d'alguna manera, com per a que no se sàpiga el que està passant allí dins. I bueno, nosaltres allí tenim els nostres mestres de l'escola, els nostres professors, el nostre fuster, la nostra psicòloga, i gràcies a això ens doncs, han mantingut en contacte amb els refugiats i en les necessitats que han anat tenint i els han anat ajudant, com van fer en l'operació Escalfor en plena nevada, en plena temporada d'hivern que va arribar i allí no hi havia res previst i vam decidir pues, fer una ajuda en la gent de les Terres de l'Ebre que va voler col·laborar i al final van ser 15 tones d'ajuda humanitària que van portar cap allà. De tota manera, tens la sensació de que la nostra societat està una mica al marge de totes aquestes situacions, de la situació real que s'està vivint als camps de refugiats. Quina és la teva experiència quan visites un camp d'aquestes característiques? Pues jo crec que sí, que estem una mica com si fos lluny, però està passant aquí i té repercussions en les nostres vides, perquè està dins la Unió Europea. Llavors, aquestes persones identifiquen pues, tot el que els passa en què Europa no ens ha volgut acollir. Llavors, pues, desgraciadament, hi ha aquí uns mals entesos i uns ressentiments innecessaris que s'haguessin pogut evitar. Jo la sensació que tinc quan estic allí és que he d'afrontar bueno, en una maduresa aquell drama que s'està vivint i ajudar de la millor manera possible. De vegades pues, toca organitzar materialment l'ajuda humanitària, de vegades pues, més en forma educativa o cultural. Han fet tota mena de projectes, estàs preparat per a tot, però potser sí que me'n dono compte que el que afecta més psicològicament quan estem allí els cooperants i els voluntaris és que políticament no es dona una resposta, perquè els refugiats te diuen, vale, i ara què? On estan els governs? Claro, i tenim que refer la nostra vida aquí enmig del caos de Grècia o de la misèria en què estem vivint. Això no és manera per atindre a ningú i menys a xiquets menuts, no? I llavors és que no els pots donar cap resposta. Això és el que et crea més frustració i te toca més psicològicament, perquè jo estic d'acord que bé, no, es tanquen les fronteres, però si es fa una reubicació ràpida d'aquestes persones, com està manat per la Unió Europea, i se'ls distribuï ràpidament pels països d'Europa en el tant per cent adequat tal com està legislat, doncs no hi hauria problema. Però és que això tampoc s'ha fet. Ja fa més d'un any que estan a la Unió Europea en aquestes condicions. I llavors també me tranquil·litzaria si a Grècia estiguessin en bones condicions, però tampoc és així, estan en condicions infrahumanes, estan enmig de la misèria, en les condicions pitjors que se poden tindre les persones. Llavors, pues, tot això és el que a nosaltres mos trastoca més psicològicament. I aquests camps de refugiats, com molt bé comentaves, els xiquets i xiquetes són els que més ho pateixen. De fet, a través dels mitjans de comunicació cada dia tenim notícies. Fins i tot diuen que si els més petits arriben fins i tot a suïcidar-se, que tenen traumes psicològics, que són maltractats, aquesta situació, com molt bé dius, crea una angoixa, una impotència que no sé com se pot arribar a superar, no? Perquè estan allí i veure que els governs no fan res i que damunt la societat sembla que estigui mirant-ho des de l'altra part del vidre, que no actua. Sí, per això és important també la tasca que fem aquí, no només en primera línia en camps de refugiats, sinó aquí explicant en llocs com aquí a la biblioteca el divendres a les 7 tot el que està passant, perquè la gent no ho sap el que està passant i vist des de dins. I llavors pues, és molt important també el que fem a les escoles, instituts, universitats, anar donant a conèixer a les noves generacions tots aquests temes, posant-los damunt la taula, que ells vegin en primera línia com s'està vulnerant els drets humans, els drets dels refugiats. És una cosa que ens afecta a tots i que d'alguna manera, jo sempre ho dic, aquí està en joc el model de societat que volem, el model de món i el model d'Unió Europea que volem, perquè aquí està totalment en joc i en aquests moments, pues, si no ens mobilitzem, pues, bueno, ara s'estan vulnerant aquests drets, però ens poden passar per damunt en molts altres temes. Però en això concretament, si no se respecta el dret d'asil polític d'una persona que està fugint de la guerra, que li han tirat la casa a terra i que allí té els crios en una responsabilitat, és que hi ha, què es respectarà més? No? Això és la gravetat de lo que estem nosaltres plantejant.
Per què creus que els governs no actuen i han de ser gent a nivell personal, o en aquest cas gent com tu o des de les ONGs? Perquè si els que estan allí veuen que l'ajuda arriba a través d'aquestes ONGs, com molt bé dies, també es pregunten per què els governs no envien ajuda. Per què creus que no arriba aquesta ajuda com ha d'arribar? Jo crec que els governs tenen interessos miserables. En general ho diem així. Llavors se van concretant estos interessos, pues, per exemple, en interessos electoralistes, que si recolzem molt als refugiats, pues, hi ha partits en alguns llocs d'Europa d'ultradreta o gent que se queixarà de que arriben, i això potser serà perdre vots, per exemple. No? Hi ha interessos electoralistes pel mig que estan damunt la taula i que s'han constatat. Hi ha interessos també econòmics, perquè hi ha països que tenen empreses exportant armes en aquestes guerres que estan ara en aquests moments, sobretot de Rússia, d'Estats Units, però també de la Unió Europea i també de l'Estat espanyol, que s'estan forrant, no volen que s'acabi la guerra. Bueno, pues, hi ha interessos d'estos, no? Llavors, pues nosaltres m'ho donem compte que estan jugant també de vegades pot ser en discriminacions, no sé hasta quin punt, però bueno, discriminacions en el sentit de que aquestes persones econòmicament a curt termini no ens aportaran res, sinó que els hi haurem d'ajudar en un principi, i llavors això és com una crueltat, no? Que no vinguin, a veure si mentrestant s'acaba la guerra, i bueno, però bueno, aquestes persones necessiten refer la seva vida i necessiten al principi una ajuda, després ja podran aportar a la nostra societat el que sigui, els seus valors o el que sigui, no? Però necessiten això. Hi ha una discriminació econòmica inicial, de que l'economia ràpida i els guanys ràpids és el que impera per damunt de tot, no? En lloc de tindre també una vessant social, d'ajudar les persones que ho necessiten quan ho necessiten. Creus que també un dels arguments que utilitzen els governs és fer aquesta política de temor, dient que dintre de tots aquests refugiats poden hi haure terroristes que poden crear alarma social? Bueno, poden utilitzar la por, però no és certa. Jo ho desmunto en seguida perquè qui vol entrar a la Unió Europea i té diners, entra. I, per exemple, han pogut haver pues, jihadistes que pagant se fan un passaport fals o un DNI fals. De fet, nosaltres allí vam constatar com hi havia màfies que estaven disposades a fer això, passaports i DNIs falsos. O sigui, van dir, bueno, qui paga aquests diners pues, té dret a, pues, ja, pues, a arribar a la Unió Europea i tranquil·lament. I llavors vull dir que això està passant i que no em diguen que és en matèria de seguretat això, perquè no és veritat. Qui vol i té diners entra a la Unió Europea i pot arribar a l'estat espanyol com vulgui. Sempre hi ha persones que fan negoci en les desgràcies dels altres, no? Sí, això és una de les tristeses més grans que tenim, veure com hi ha gent que s'està aprofitant de les desgràcies dels altres. Hi ha màfies que utilitzen, exploten els refugiats de totes les maneres possibles, els roben, els enganyen, els prenen els diners, els pocs diners que queden. Després també el més delicat, que poden intentar enganyar els seus xiquets per a després intentar-los exigir un rescat, o de vegades pues, directament els segresten, fan anar la gent gran per un costat, els xiquets per un altre, llavors ja no els veuen més, ja els segresten, demanen rescats a canvi. També ens diuen els refugiats que algunes màfies estan compinxades en la guàrdia fronterera, perquè a cada frontera s'ha de pagar. Això també me pareix molt greu. Alguns també ens diuen que estan compinxats en alguns governs. Bueno, pues, a nosaltres ens sap molt greu. De vegades no podem anar més enllà d'investigar-ho i donar-li tota la profunditat que voldríem, però a vegades els refugiats tenen fonts d'informació directes perquè en ells els han passat coses. Podem dir que en aquestes situacions la realitat supera qualsevol ficció, no? I sobretot quan contenen aquestes històries, que suposo que te deus quedar una mica així com a parat, no? Com a molt sorprès. Sí, hi ha coses en aquest tema que me pensava que no ho viuria al segle XXI, tal com estem ara, i no m'ho creuria mai, no? Si m'ho haguessin dit. Me pensava que això ja havia passat i que era cosa d'altres segles, aquestes guerres tan, tan cruels i bueno, aquesta persecució, aquest genocidi, aquests camps de refugiats en condicions infrahumanes i aquests camps militaritzats, bueno, tot això és que em pensava que era d'una altra època, no? I desgraciadament m'ha tocat viure unes coses
que bueno, pues pareix que no haguéssim après humanament en les lliçons que ens ha donat la història i que tampoc èticament com a comunitat, com a família humana, no haguéssim avançat en molts de temes com este dels drets humans. I quines alternatives tenen aquestes famílies de refugiats que viuen en aquests camps? Suposo que el dia a dia ha de ser molt dur. Tenen alguna llum d'esperança, algun termini de temps? Com viuen allí? Quina és la seva il·lusió? Tenen? La seva il·lusió seria primer que s'acabés la guerra i poguessin tornar al seu país. Això tots ho diuen. No he trobat a ningú que no digui això. Després, la seva il·lusió també seria, si no s'acaba la guerra, pues sortir de Grècia i anar a un altre lloc d'Europa per a refer la vida de manera digna i pacífica, perquè Grècia s'ha convertit en un infern, és un caos a tots els nivells, estan en fallida econòmica, però a més pues tots els diners que dona Europa per als refugiats pues sembla que no estan arribant, i llavors pues bueno, hi ha condicions molt dolentes i allí no tenen cap sortida els refugiats a Grècia. Llavors l'únic que volen és anar a un altre lloc d'Europa i refer la seva vida. I per desgràcia pues no s'estan complint els objectius del plan de reubicació que es van fer fa un any i mig, i estan arribant pues en comptagotes i en una misèria. Aquí a l'estat espanyol haurien d'arribar 16.680, però n'han arribat poc més de 1.000. Llavors pues la gent està desesperada allà. I jo considero que tal com estan en aquells llocs no és vida per a ningú, però molt menys per a una persona que surt d'una guerra i que requeriria una atenció psicològica adequada i un acompanyament i que tinguessin bueno, pues els xiquets sobretot un seguiment, una normalitat de vida, que poguessin anar a una escola i que poguessin fer activitats normals. I llavors pues allí tot això no ho tenen. Com comentaves, Grècia, que es troba en situació de ruïna, tot i així la ciutadania grega és solidària amb aquesta gent refugiada? Pues mos hem trobat de tot. Potser veiem que la part més juvenil pues està més al marge de tot això, potser perquè tenen menys possibilitats de trobar feina i perquè està tot més malament. Veuen el tema així com una mica al marge, però després la gent gran pues sí que ho veuen en preocupació. I inclús ens hem trobat gent que està disposada a col·laborar, perquè quan nosaltres hem necessitat coses concretes, que hem anat a la població grega, necessitàvem, doncs, per exemple, un magatzem per a que poguéssim descarregar les 15 tones que portava el camió i després nosaltres anar-ho repartint en 4 o 5 dies. Doncs, bueno, va haver gent que es va implicar, ens van ajudar a trobar aquest magatzem, ens van acompanyar, van dir, bueno, si és pel refugiat, el que convingui. Vull dir que sí que hi ha gent bona i que també s'implica quan li demanes algo concret per aquests temes. Però, en general, jo també comprenc que estan vivint un moment molt difícil i que no poden donar més de si. I pel que fa a aquesta ajuda solidària que arriba des d'altres llocs, des d'altres països, per exemple d'aquí, des de les nostres terres, arriba a on ha d'arribar als refugiats? Sí, arriba. Nosaltres hem constatat des d'Idomeni que se va habilitar un magatzem gegant pues, per a que poguessin allí administrar tota l'ajuda humanitària que arribava del món. I llavors pues, vam constatar, per exemple, que primer la crisi estava a Lesbos, quan ja se va fer l'acord en Turquia i van deixar d'arribar massivament a Lesbos, pues, tota l'ajuda humanitària que hi havia allí se va traslladar a Idomeni, que és on estava llavors el tancament de la frontera i la necessitat forta, i vam constatar pues, com arribava tot, pues, sabates d'aquí i roba, perquè tenien l'etiqueta a les caixes d'on s'enviava. I després nosaltres personalment, quan hem fet campanyes directes de recollida aquí, personalment pues, ho hem administrat i ho hem traslladat en un camió i allà pues, ho hem repartit, o sigui, ho hem custodiat com si fos un tresor, perquè érem conscients que la gent de les Terres de l'Ebre ha fet un gran esforç, ha donat molt i molta gent, i llavors pues, érem conscients que ho havíem de repartir adequadament i ràpidament també per la situació que es vivia de tant de fred i així va ser. Jo suposo que la gent que ens escolta també es deu preguntar si la gent normal, la ciutadania, fa aquest esforç per donar aquesta ajuda humanitària a aquestes persones necessitades. Els governs no fan aquest esforç.
Bueno, nosaltres fem el que hem de fer. I estem en contacte amb els refugiats i quan ens diuen mira, està arribant l'hivern, no es mou res, arriba ja l'onada de fred, estem aquí en situació insostenible, ajudeu-nos, però llavors actuem nosaltres. Però estem constatant pues, moltes coses d'aquestes, moltes mancances, moltes carències, i llavors, pues, desgraciadament, no mouen un dit molts de govern ni tampoc la Unió Europea. Llavors, això és el que ens dona pena, no? Que per a certes coses sí que hi ha recursos, 6.000 milions a Turquia perquè els aguanten allà i coses així, no? I realment després per a certes altres coses, per a fer un procés de reubicació ràpid i que els refugiats tinguin una vida més digna i tot això, doncs pareix que no hi ha recursos. Això és el que ens dona pena. No sabem per què els estan tractant així. De vegades ells mateixos ens diuen, ens sentim com animals, i així ho expressaven allí en pintades a les parets dels camps, en els seus dibuixos. Bueno, és que és així com s'estan sentint. I això no és bo per a ningú. En primer lloc, en sentit humanitari, no és bo que es tracten així les persones, però després és el que diem, s'estan creant uns mals entesos i uns ressentiments innecessaris, que això s'hagués pogut evitar des de ja fa temps. Comentaves que els refugiats, quan contactes amb ells, quan converses, el que volen és que s'acabi la guerra, tornar al seu país i, si més no, doncs trobar un país per a poder tindre aquest asil polític. Els refugiats tenen predilecció per a algun país europeu per anar a viure? Jo crec que en aquestes altures jo diria que no, que simplement volen sortir de Grècia i on els porten. De fet, és això el que s'està fent ara. Hi ha un servei europeu d'asil polític que té una oficina allí que es diu l'EASO i és el que va distribuint a cada refugiat on ha d'anar. Però sí que els fan posar una llista d'unes predileccions. Hi ha una llista de 7 països que han de posar per ordre. Llavors el que passa és que també hem constatat que molts posen a la primera de la llista Alemanya, per exemple, perquè és normal, hi ha 800.000 refugiats a Alemanya i qui més qui menys té algun veí, algun parent, algun punt de referència a Alemanya. Llavors, pues, és normal que posen primer Alemanya, però a aquestes altures tu els ho dius, que vinguin a Catalunya i firmarien tots per a vindre aquí. I també ens hem trobat en una altra cosa, que alguns han demanat Espanya, si poguessin Catalunya, si poden inclús concretar Terres de l'Ebre, perquè han conegut gent que ha anat d'aquí a allà, llavors han pensat, és un bon lloc segur perquè aquestes persones ens han ajudat i són bona gent. Tenim bones referències de la gent del territori d'aquí. Sí, home, la veritat és que ja els acompanyem des de fa un any, des d'Idomeni. Llavors, doncs, bueno, com si diguéssim, ens han guanyat la confiança dels refugiats, el respecte, això és molt important, perquè compten en nosaltres quan passa alguna cosa. I llavors pues, estem en constant comunicació i estem atenent les necessitats reals a cada moment del que està passant i directament, a més. I Idomeni va ser pues, molt interessant perquè bueno, el projecte educatiu i cultural que vam fer a l'escola pues, va involucrar molta gent i d'allí han sortit molt bones relacions que després han continuat i de fet estos refugiats que vam conèixer a Idomeni van col·laborar ja en l'escola, doncs un com a fuster, l'altre com a professor, l'altre com a mestre, l'altre com a psicòloga, doncs tots estos després han col·laborat en el que han fet després, en l'operació Escalfor, doncs tots estaven allí fent de coordinadors dels seus camps perquè l'ajuda pogués entrar adequadament i ràpidament, evitant interferències dels militars i després també pues, quan hem necessitat més dades per a fer el corredor humanitari, el projecte de corredor humanitari que estem plantejant, que es pugui fer bueno, pues, tots han aportat també idees i dades per a que puguem redactar correctament este corredor humanitari. Quina és la teva opinió? Com valores que, per exemple, els governs no vulguin acollir en aquests refugiats i, en canvi, sí que hi hagi municipis o ajuntaments que demanen que vinguin aquests refugiats? Pues jo considero que aquí hi ha una sensibilitat a nivell local, a nivell potser de inclús diria de Catalunya, hi ha una sensibilitat de predisposició a l'acollida, hi ha uns valors, hi ha una multiculturalitat que hem viscut des de sempre i som gent oberta i això se nota.
Potser en altres llocs d'Europa no ho tenen això, i també aquí tenim un teixit associatiu que dona una varietat i una riquesa i una capacitat de mobilització ciutadana per a l'acollida també. Això és molt important, constatar això a nivell de Catalunya. I potser els governs, tant a nivell estatal com a nivell europeu, se mouen per altres interessos que nosaltres desconeixem, però com hem d'intentar averiguar, hem d'intentar investigar què hi ha detrats de tot això i fins i tot, si m'ho entenem, denunciar-ho, perquè creiem que això va contra la normativa internacional en el dret d'asil i aquí s'estan vulnerant tots els drets de les persones i, per tant, hem de denunciar. Però hem d'intentar averiguar primer què és el que hi ha detrás, perquè moltes vegades no ho sabem. A veure quins interessos hi ha detrás de tot això que s'està fent. I mentre estava buscant una solució, van passant els dies, les setmanes, els mesos, i aquestes famílies, aquesta gent que viu en aquests camps de refugiats, com és el dia a dia d'ells? Pues molt trist, molt trist. A Idomeni l'avantatge que hi havia és que era un camp lliure i tothom tenia accés, i llavors pues, vam anar poquet a poquet humanitzant el camp i llavors pues, la vida dels refugiats va anar millorant i hi havia, bueno, pues, jo diria, se palpava la humanitat, se palpava la humanitat i hi havia una proximitat molt gran. Llavors, quan van desallotjar el camp i els van posar en camps militaritzats, això se va trencar, perquè llavors ja no podien accedir les ONGs i llavors pues, se va produir una deshumanització dels refugiats. Llavors, pues ells s'han sentit molt sols, molt poc acompanyats en aquest sentit, perquè no hi havia ningú al seu costat que et digui com estàs, què et passa, què puc fer per tu. Fem això, cantem junts, distraem-nos junts, celebrem la vida junts i a veure què podem fer pels xiquets, organitzem això. I llavors, pues, en aquests casos militaritzats, hi ha hagut més dificultat per tot això i les ajudes han entrat en comptagotes. Llavors, pues, nosaltres que hem entrat en aquests casos militaritzats hem vist que eren llocs molt tristos i molt tristos per viure. Jo no voldria per a ningú, però molt menys per a aquells xiquets estessin allí, en aquells llocs lúgubres, plens d'humitat i sense persones al costat que es preocupessin de tu. No? Llavors, pues, és molt llarg el dia al camp de refugiats, perquè pràcticament pues, bueno, t'aixeques i bueno, ja estàs allí tot el dia pràcticament sense fer res. Una vegada al dia pues, te donen el menjar i ja està, i poca cosa més. Llavors, pues, se fa molt pesat i molt llarg i va arribar allí en molta humitat i en molt d'avorriment i tens tot això al cap. I llavors, pues, és molt pesat viure en estos camps, ja t'he dit, del nord de Grècia, que han maquinat d'esta manera i que han provocat esta deshumanització tan gran. Personalment, veus solució a curt plaç a tota aquesta situació? A curt plaç no, però hi ha alguns moviments, com per exemple petites ONGs com la nostra, i sabem d'altres que han fet coses així urgents, com traure a gent dels camps de refugiats i posar-los en altres llocs més dignes, en pisos, en apartaments, i llavors pues, bueno, sobretot començant pels casos més vulnerables. I també sabem pues, que per part del govern i gràcies a la pressió internacional que s'ha fet perquè arribava l'hivern i no havien fet res, pues, bueno, alguns els han posat també en hotels, els han tret dels camps i els han posat en hotels. O sigui que potser que a mig plaç algo s'està movent en aquest sentit, però el que s'hauria de moure realment és el plan de reubicació, de fer-se molt més ràpid del que s'està fent ara, perquè és una misèria. De fet, al setembre d'aquest any ja caduca els 2 anys de plaç que van donar per a reubicar 160.000 persones d'Itàlia i Grècia. I fins ara s'ha fet una misèria. Vull dir que van pels 9.000 persones en total i llavors pues, és ridícul, estem fent lo ridícul humanitari a nivell europeu, però també a nivell estatal i aquí, que sí que voldríem acollir, però no tenim capacitat d'asil polític, i llavors pues, tot ha de passar pel govern estatal. I nosaltres ens estem dirigint al govern per a fer el corredor humanitari i això, i sempre tenim pues, lo silenci per resposta. Què és el que hauria de passar per a que desapareguessin aquests camps de refugiats? Bueno, pues que
tothom se posés a treballar en la mateixa línia. En aquest sentit, el que nosaltres creiem que és ideal és facilitar corredors humanitaris. És a dir, un corredor humanitari és algo permanent i legal per a aquestes persones puguen arribar pues, ràpidament a cada país. En el cas, per exemple, este de Grècia, pues, que poguessin arribar de Grècia a l'estat espanyol en una via legal i, a més, pues, acompanyats, però també d'una manera constant. Per exemple, diem, a veure, quants mos podem comprometre? 500 cada mes? Pues venga, 500 cada mes i anar fent estos viatges de manera organitzada i legal. El que mos trobem a Grècia és que bueno, al principi anava molt lento el servei d'asil, però ara ja tenen mils de persones preparades que ja els han fet tots els tràmits, primera entrevista, segona, tercera, ja els han pres les empremtes digitals, després ja els han fet les fotos, ja han fet, complit tot el programa Eurodoc de seguretat, o sigui que ja estan preparats per arribar. O sigui, l'únic que fa falta és aplicar els corredors humanitaris i que arriben ja en un número més gran i estable cada mes. I això serà molt aviat? Pues no ho sé, tal com van els governs que estan molt tancats i no volen saber res del tema, pues no ho sé, a mi m'agradaria que primer mos escoltessin i mos concedissin l'entrevista que tenim demanada al ministre de l'Interior per explicar tot això i posar en marxa pues de seguida el corredor humanitari, perquè el projecte ja està redactat, només fa falta que es posi en marxa. Ara anem a Grècia el dia 12 i aprofitem per a fer entrevistes a tots els nivells, també en el Servei Europeu d'Asil i constatar pues, tots els projectes que han fet nosaltres i que voldríem que això s'apliqués, però sempre ens trobem en el taponament de l'estat espanyol, del govern, pues, que no contesta, no en vol saber res, no fa. De tot això se'n parlarà aquest divendres, 10 de març, a les 7 de la tarda a la Biblioteca de Roquetes. Joan Enric Reverté farà aquesta xerrada titulada Situació de refugiats, perspectives de futur. Ara ens ha fet una pinzellada del que s'explicarà en aquesta xerrada. La gent que vingui o la gent que ens estigui escoltant en aquest moment i que ha conegut aquesta ONG Provocant la Pau, de quina manera pot ajudar en aquesta ONG? Bueno, tenim tota classe de maneres d'ajudar a la web provocantlapau.com. I llavors allí pues, un pot des de rebre informació, fer-se voluntari, fer-se soci. Bueno, hi ha moltes maneres de col·laborar i allí també anem penjant totes les campanyes i actuacions que fem en els refugiats. També és una manera, pues, si venen el divendres, veuran tot el que estem fent en viu i en directe i personalment ens pues, podran parlar i dir pues, a veure en què poden col·laborar més. També explicarem el projecte de corredor humanitari i la gent pues, directament pues, pot accedir o a través de la web o del Facebook o el que sigui i fer el recolzament o fer la firma perquè això es tira endavant. Vull dir que jo crec que en aquesta crisi tothom pot fer alguna cosa. El tema dels refugiats, un potser pot pensar jo des d'aquí no puc fer res, però nosaltres estem fent des de fa un any moltes activitats des d'aquí perquè tota la gent de les Terres de l'Ebre pugui participar i pugui fer alguna cosa pels refugiats. Hem fet des de campanyes materials però també campanyes de recaptació de fons, hem fet festivals, hem anat per les escoles i instituts en campanyes d'educació en valors i com este dia el divendres també perquè tothom que pugui saber en més detall què està passant doncs que vingui i pugui conèixer tot el que estem fent i involucrar-se en alguna activitat. I ja per acabar aquesta xerrada que teníem amb Joan Enric, m'agradaria que utilitzessis els nostres micròfons per a fer aquesta crida especial a tota la gent que ens està escoltant, a la ciutadania de les Terres de l'Ebre, o bé per a acudir aquest divendres, o bé per a que doncs, coneguin una mica més quina és aquesta realitat que estan vivint aquestes persones, aquestes famílies, als camps dels refugiats. Què els diries a tota la gent que ens està escoltant ara? Jo vull recordar una cosa que pot ser per desgràcia, molt oblidat, i és que la generació dels nostres iaios o alguns dels seus pares van ser refugiats. I van anar a França i els van tractar molt malament, però molt malament, en camps de concentració. Van morir 15.000 persones. No desitjarien per a ningú este tracte. I llavors, pues, d'alguna manera, dir, escolteu, que això és un tracte que no voldríem per a ningú.
i molt menys per a unes criatures que si algú té xiquets menuts, pues que també se'n doni compte, pues que s'ha de donar un tracte adequat, sobretot als més vulnerables, que són els xiquets menuts, i no poden estar així d'aquestes maneres. I tot el que vulgui saber més coses, més detalls i involucrar-se una mica més en aquest tema dels refugiats, doncs pot vindre el divendres a la biblioteca de Roquetes a les 7 i informarem detalladament de tot el que estem fent i si no, doncs a través de la nostra web provocantlapau.com. Tot això és el que podreu escoltar, com molt bé dia el Joan, aquest divendres, dia 10, a les 7 a la Biblioteca de Roquetes, i ens ho ha explicat ell mateix, que és el president de la ONG Provocant la Pau. Joan Enric Reverter, moltes gràcies per haver vingut i felicitats per la tasca que esteu fent des de la vostra ONG, i endavant i molta sort. Gràcies, salutacions també a tots els oients.